Qual? I el que no ha coordinat molt bé ha sigut el següent Però saps per fenòmeno. què? Te diré. Jo crec que aquesta prova... No digues ningú spoiler. Vale, pues entonces m'espere després. Clar, és que... Bueno, de fet, este vídeo aixita en Safor... En Safor Memes, així de tots els jocs. Sí. Clar, és un altre, un poquet també és un plot twist com... Explica què és plot twist, perquè... És una cosa que no t'esperes. Vale. És una cosa que no t'esperes. Què passa? Que tu veus un tobogan i dius, pues, va caure un xiquet, saps? O jo què sé, o un animal. I en seguida estàs així i veus... Hòstia, tio. I el veus caure a un policia local. Pareix un nino, tio. Pareix un nino. Cau mal, O sigui, és que cau... Però és que... Pa cavalls, és que va tot estirat, tio. Pareix un palo. És que fa molta gràcia, tio. És que se sent, primer, és com... Sí, anem a callar i veureu com es sent el tototom, totom, totom, i després veu... És que pareix un ninot, tio. S'ha deixat ahí mig genoll, O sigui, se la rea, tio. Sí, bueno, i per als que no ho veguen, les esposes per un costat, el gas pimienta per l'altre. Crec que porta... està ahí el micro... el micro s'ha salvat. No, el micro, calla, el walkie-talkie. Estàs obsessionat en els micros, Sí, no? El walkie-talkie, no veus? És que, tio, és que es pega un bon pinyo. És que dona compte que la risa ja li comença, la que està gravant, de molt més abans, Jo trobo que la que estava gravant ja ho sabia. Ja ho sabia, Ja ho sabia de dir, no sobreviu. Però és que tu veus el tobogan i dius, aquest tobogan ja està fet en malícia. Ja li notes maldat ahí. Sí, ja li notes de dir, eixa curva que té així, després l'altra curveta, perquè està fent molt malament. Dona compte, està la curva i exactament després, en vez de caure recte, una altra curveta. Ja. En aquesta segona curva ja t'has pegat una bona hòstia. Ahí ja vas... Tot és el que anava a dir abans. En oposició tindrien que fer una prova que era saber caure bé en tobogan. Això, nosaltres, per aquells que ens sembla, per favor, aquesta prova té que afegir-se. Això on serà? Pues no sé si és en algun puesto d'Estats Units. Home. Segur de que és per allà. En Boston. Veus? L'Ajuntament de Boston, però internet és para sempre i el vídeo de vivir. També he vist este vídeo més pa que baix. Mira quin tobogan també fet en més mala hòstia. Que es tiren com si fora en un sac. No veus? I la gent va pegant-se en el cap. No veus? En el cap, per què? No veus? El bot que val. Ahí n'hi ha gent que... Mira això, mira este com baixa. Hòstia, mira este com tio. baixa. I així, pum. Però perquè no sabem tirar-se, hòstia. No, este tobogan està fet per matar persones. A mi no me la peguen. Este tobogan està fet per matar persones. Puedes morir, no? Al principi Pots morir. Això també és un bon per en cauen. Este el toca a tu, va.